Abans de començar el lliurament dels premis pròpiament dit, veurem un fragment d'un espectacle. Aquest espectacle està basat en una novel·la d'Ernesto Pérez Zúñiga que porta per títol La fuga del maestro Tartini. Hi ha una història, afortunadament, que ha merescut la màxima atenció del jurat i per primera vegada per unanimitat ha guanyat. La història es diu L'exili d'Arsinoe. Aquesta està situada en un lloc que és el nostre, en un segle que és molt proper, segle XXII, i a una part d'aquest territori, a la regió pirenaica, aquí encara es viu com al segle XXI, mentre que a la regió sud, que podem ser nosaltres, la vida està molt més tecnificada. Aleshores, hi ha la inquietud de personatges que viuen en aquest món tecnificat de voler saber com es viu a l'altra banda. L'autor d'aquesta història és Santiago Forné. La novel·la, com explicava el Josep, tracta d'aquests temes. Efectivament és una novel·la de ciència-ficció, per dir-ho així. Per a mi la novel·la tracta sobretot el tema de la llibertat i és un tema que, efectivament, des de que la humanitat habita el planeta, és un tema que ni està solucionat ni se suposa que se solucionarà. El Premi de Poesia del Ciutat d'Olot porta per nom Joan Teixidor, escriptor, poeta i editor nascut a Olot. Els membres del jurat, però, ens han comunicat que aquest any el premi queda desert. Cap dels reculls presentats ha merescut el reconeixement del jurat com per emportar-se el premi Joan Teixidor de Poesia. Han preferit deixar-lo desert. És a dir, és una novel·la que té la capacitat de, sense que ho sembli, dir, insinuar, suggerir emocions, estats d'ànima dels personatges, situacions molt intenses, que hi ha vegades que ens trobem novel·les que expliciten molt, que ens ho diuen tot, que posen totes les paraules. Aquí, sense necessitat que ens explicitin les coses, entre línies acabem sempre intuint emocions profundes i pensaments complexos. Temes que tracta aquesta obra, la relació entre pares i fills, la nostàlgia de la infantesa, l'assumpció de dilemes ètics potents, el pes del passat, la difícil definició d'un sentiment identitari en personatges molt mixtificats, molt mixtes, podríem dir. Atorguem el Premi Marian Vayreda de prosa narrativa a l'obra titulada Ploreu per vosaltres, d'Antoni Carrasco. L'obra, com bé ha explicat en Carles, és un recull de narracions o de relats encavalcats per diferents personatges que van sortint i van explicant una història en primera persona, narrada en primera persona, però que, encara que es puguin llegir de forma autònoma, s'expliquen millor si es veu tot com un mosaic travessat per la memòria de la persona que ho explica i de la seva educació sentimental i personal durant moltes dècades de vida. I per descomptat, agraïment als que acabeu dedicant hores i hores i esforç i el vostre talent, perquè al final això de la cultura acaba sent una combinació d'unes matèries primeres molt bàsiques, les notes musicals, les lletres, les formes, els colors, però en definitiva és el vostre talent i el vostre treball el que acaba convertint això en una obra capaç d'emocionar-nos, d'explicar-nos coses i d'ajudar-nos a interpretar aquest món tan complex.
En definitiva, res més. Moltíssimes gràcies per la vostra presència. Una vegada més, felicitats als guanyat. Gràcies a tots els que heu fet possible aquestes publicacions, aquests premis, i ara sí esteu tots convidats a prendre aquesta copa de cava.